L'habitatge centrarà part del ple municipal del mes de gener, que tindrà lloc aquest dijous. A més, els quatre grups que donen suport a la municipalització de l'aigua presentaran conjuntament una proposta perquè l'Ajuntament faci una campanya de comunicació per explicar els avantatges de la gestió directa del servei. Bona nit, avui us parlarem de com encara les diferents forces municipals al ple d'aquest dijous. També tractarem altres qüestions com la pobresa energètica. L'Ajuntament reclama que les companyies subministradores assumeixin una part del deute que generen els impagaments d'aigua, llum i gas. Fa un any que està en funcionament l'Oficina Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica. Us en donarem algunes dades. El Club Pegares proclama campió de Catalunya d'hoquei sala després de derrotar el vigent campió, les Fonts, als shootouts per 2 a 1. Per la seva banda, el júnior manté la seva hegemonia en categoria femenina i revalida el títol al derrotar el Club Deportiu Terrassa per 2 a 1. El pla d'aquest mes de gener no es preveu excessivament carregat de políticament comparat amb d'altres mesos, però sí que hi haurà qüestions importants sobre la taula, com l'habitatge i el procés de municipalització de l'aigua. En els acords de Junta de Portaveus s'aprovarà amb tota probabilitat l'adhesió de l'Ajuntament a la campanya Casa Nostra és Casa Vostra d'acollida de refugiats. El ple d'aquest dijous debatrà sis propostes de resolució. Dues són sobre habitatge i les presenten l'equip de govern d'una banda i Terrassa en comú de l'altra, tot i que podrien acabar transaccionades. Ciutadans demana acollir a Terrassa competicions professionals de videojocs, el PP instal·lar al centre cívic avali estranger els instruments per a la rehabilitació dels usuaris davant de amics de la neurologia i la CUP presentarà una moció perquè l'Ajuntament no participi en actes organitzats per entitats bancàries. Finalment, els quatre grups que donen suport a la municipalització de l'aigua presenten conjuntament una proposta perquè l'Ajuntament faci una campanya de comunicació ja prevista en els pressupostos per explicar els avantatges de la gestió directa del servei. Que moltes vegades la informació que té la gent, que la té a partir dels mitjans de comunicació, però també de, de la pròpia concessionària, que ha fet una sèrie de campanyes importants en aquesta línia, jo penso que també està bé eh, que que l'Ajuntament pugui explicar el seu posicionament i les actuacions que està portant a terme. D'acords de Junta de Portaveus se'n presenten set. Tres seran aprovats amb tota probabilitat. El suport a la proposició de llei del Parlament de reparació de les víctimes del franquisme, la promoció del blindatge del sistema públic de pensions i l'adhesió de l'Ajuntament a la campanya Casa Nostra és Casa Vostra d'acollida de refugiats. Altres propostes són l'estudi per implantar línies d'atenció ciutadana amb serveis de missatgeria instantània, presentada per ciutadans, la remunicipalització de serveis presentada per la CUP i dues de suport a la pagesia i al sector agrari presentades pel PSC i Esquerra Més. A la sessió es votarà l'adhesió de l'Ajuntament a un acord de col·laboració entre Locarret i el consistori barceloní per impulsar la plataforma Decidim de participació ciutadana. Aquesta eina és més pràctica, dinàmica i moderna que consensos, la que s'ha fet servir en el procés d'elecció del síndic. També es porta a ple l'aprovació inicial de la concessió dels locals del Carresan Isidre fins ara Oficina Municipal d'Escolarització, per convertir-se en la nova seu del Consorci de residus del Vallès Occidental. El jutge ha ordenat l'ingrés a presó provisional sense fiança del caçador que dissabte va matar dos agents rurals a Aspa. L'home, autoconfès del crim i també veí de Becarisses, ha declarat aquest matí davant del magistrat de Lleida que investiga el cas. El jutge li ha obert una causa per dos delictes d'homicidi, atemptat i tinença il·lícita d'armes. El detingut ha reiterat durant la declaració que no recorda res. La seva advocada, ha dit que l'acció de l'home hauria estat un acte instintiu, gairebé involuntari, i que el seu client no s'explica per què va reaccionar així. El fiscal, per la seva banda, considera que es va tractar d'un assassinat i que el detingut va actuar amb traïdoria. El govern de la Generalitat modificarà la llei de caixes d'estalvis per vetllar per la sostenibilitat i la continuïtat de la seva obra social i reforçar la seva seguretat jurídica. La mesura afectarà set, set fundacions especials, entre elles la de les antigues caixes catalanes de Manlleu, Sabadell i Terrassa. Aquestes reben fons del BBVA perquè el banc les va adquirir després de la seva integració a UNIM. Amb aquest pas, l'executiu català vol delimitar també les actuacions de supervisió i control de l'activitat econòmico-financera al departament competent en matèria de caixes d'estalvis. En aquest sentit, es preveu introduir un règim de sancions i de mesures de control espacial en cas de deteriorament de la seva situació. L'any 2015, les set fundacions especials van destinar un total de 54 milions d'euros a projectes d'obra social a Catalunya. Fa un any que va entrar en funcionament l'Oficina Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica. En aquest temps ha evitat 250 talls d'energia i ha atès fins a 4.000 casos. Hem parlat amb la regidora d'Habitatge, la Lluïsa Melgares, i ha recalcat que part del deute de la llum, el gas o l'aigua, el paguin les companyies. L'Ajuntament reclama que les companyies subministradores assumeixin una part del deute que generen els impagaments d'aigua, llum i gas i manté així la seva política de defensa de l'habitatge i dels serveis bàsics per a tothom. A un any de l'entrada en funcionament de l'Oficina Municipal d'Atenció a la Pobresa Energètica, l'OFIMAPE, l'Ajuntament ha fet unes 2.000 intervencions i ha evitat uns 250 talls d'energia. També s'ha aconseguit posar 300 habitatges en el mercat lliure de l'electricitat i s'han fet 100 diagnosis per millorar l'eficiència energètica. Si no et tallen la llum, tu vas generant un deute. L'Ajuntament 24 diu que aquest deute... Necessàriament, ha d'haver uns eh, convenis de col·laboració companyies subministradores i administració per veure quina part es fa càrrec la pròpia companyia. Aquests convenis no s'han fet. No s'han fet, primer, per la reticència de les companyies i també perquè jo crec que la Generalitat hauria d'imposar la seva autoritat per tal que se sigui. Però tot plegat estem en desacord perquè al final el que estem pagant són amb diners públics una cosa que s'ha de compartir amb les companyies. No tolerem ni un tall de llum vale? i el deute s'hauran de fer càrrec part, no, no diem al 100%, les companyies. L'Ajuntament defensa mantenir l'obertura d'expedients sancionadors a les entitats bancàries perquè amb 30 sentències favorables considera la millor fórmula en contra els pisos buits. Per la seva banda, la Generalitat ha destinat 3,85 milions d'euros als municipis perquè es liquidin els deutes de qui no pot pagar els subministraments. Aquests diners s'han posat en forma de línia de subvenció a causa del recurs d'inconstitucionalitat de l'Estat en contra de la normativa catalana, contra la pobresa energètica i que dificulta la tramitació dels ajuts. Davant les previsions de neu de Protecció Civil i el Servei Meteorològic de Catalunya, l'Ajuntament de Terrassa ha posat en prealerta el Pla Municipal de Risc de Nevades. I és que aquest dimecres podria nevar a cotes baixes tant al litoral com al prelitoral. Les baixes temperatures i la probabilitat de pluja podrien fer que les precipitacions quallin en forma de neu. Hi haurà risc moderat a partir del migdia i podria greujar-se de cara al vespre. En principi, la cota de neu es situarà als 400 metres i podria baixar eventualment fins als 300. Per tant, si hi ha precipitació, la neu s'hauria de restringir a la zona de Sant Llorenç o també a Matadepera. Com sempre, les autoritats recomanen precaució en els desplaçaments. L'Ajuntament de Terrassa doblarà el nombre d'horts municipals. Ho farà reduint la superfície dels actuals a la meitat. D'aquesta manera s'arribarà a les 300 parcel·les. La idea és que el concurs per l'adjudicació dels nous horts es faci el mes de juny. L'Ajuntament doblarà el nombre de parcel·les als horts municipals reduint la superfície a la meitat. De moment, en els propers mesos es guanyaran una setantena de parcel·les, 52 a Can Casanovas i 27 a Mocenoms. A mesura que vagin finalitzant les concessions vigents, les noves adjudicacions es faran ja amb la superfície redimensionada. Al final del procés s'arribarà a les 330 parcel·les, just al doble de les 165 actuals, repartides gairebé a parts iguals entre els dos horts. Amb la reparcel·lació, cada usuari disposarà de 45 metres quadrats a Can Casanovas i 60 a Mocenoms. L'equip de govern està ara elaborant el plec de condicions per a les noves adjudicacions i que podrien reservar una part a determinats col·lectius. Les concessions seran d'un any prorrogable a un màxim de 5 i es buscarà obrir-ho a entitats. La intenció és que el nou concurs per a l'adjudicació d'horts municipals es faci a finals de juny a tot estirar. Ara hi ha 140 sol·licituds en llista d'espera però es preveu que el nombre d'interessats s'ampliï quan es convoqui el concurs. I és que el perfil d'usuari ha evolucionat molt des dels primers horts municipals de 1998. La majoria, sobretot els que van començar, gent immigrant, jubilats, que en el seu dia havien immigrat de zones rurals, d'altres zones rurals d'Espanya, que, que, bueno, que tenien aquest, aquesta, bueno, podríem dir que aquesta, aquesta afició eh, o aquest oci a, a cultivar. Aquest era el, el, el perfil, diguem, que, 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 va arrencar l'any 98 aquest, aquest programa, aquest projecte, això ha canviat una mica arran del, del projecte dels horts urbans. A banda, l'Ajuntament també amplia el nombre d'horts urbans a Terrassa gestionats per entitats. Està habilitant per al Conreu un solar del carrer Valls al segle XX que explotaran les entitats amb arrels i el buixac. Amb aquest seran 14 els horts urbans a la ciutat. La meitat dels que hi ha en funcionament estan en solars de titularitat privada amb convenis de cessió, mentre que la resta són en terrenys públics. La xarxa de solidaritat popular de Terrassa doblarà aviat la seva superfície a l'hort urbà Sembrant Solidaritat, el que està al costat de l'estació de Renfe de Terrassa. De Renfe, es volíem dir. Les obres ja han començat i l'entitat calcula que estaran llestides la setmana que ve. Amb l'ampliació de l'hort de la xarxa de solidaritat popular, passarà a ocupar 2.400 metres quadrats dividits en 24 parcel·les. Coincidint amb l'ampliació de l'hort, la xarxa ha posat en marxa la nova campanya honesta a la resistència per donar a conèixer la seva activitat. L'entitat destina una quarta part de la collita de l'hort al seu propi rebost solidari per a les famílies que ho necessitin. També organitza tallers de reforç escolar. I una de mobilitat fins aquest dijous no es pot circular en un tram del carrer de Dibuixana-Vallaneda i també en un tram del carrer de l'Ancienitat, al barri del Poble Nou, zona esportiva. El motiu dels talls totals de trànsit venen donats per la construcció d'un pas elevat i les obres de millora de l'accessibilitat de les cruïlles del passeig de Lluís Montconill. Els trams afectats a la circulació entre aquest dimarts i dijous són els del carrer del Dibuixen de i de l'Ancianitat entre l'Avinguda de Béjar i el carrer de Voluntaris Olímpics. Els vehicles que circulin per la zona hauran d'utilitzar itineraris alternatius. Aquí a Terrassa hi ha un grup important de voluntaris que a través de les entitats socials ofereixen el seu temps per ajudar els altres. Dissabte passat l'auditori, bona part d'ells es van reunir en una trobada en la que també hi van participar membres de Proactiva Open Arms. Entitats i voluntariat de Terrassa per a un món millor. Amb aquest lema es va celebrar el passat dissabte a l'Auditori Municipal la nit del Voluntariat 2017, un acte que va plegar a prop de 150 persones. La celebració va estar organitzada per la Coordinadora de Voluntariat d'Entitats Terrassenques, amb la col·laboració de les regidories de Qualitat Democràtica i Serveis Socials de l'Ajuntament de Terrassa. La trobada va servir per reconèixer la important tasca de les persones voluntàries que mitjançant les entitats socials, ofereixen el seu temps per ajudar a les persones amb necessitats de suport especial, amb l’objectiu de fer possible una societat més justa i igualitària. La nit del voluntariat Terrassa 2017 va comptar com a convidats amb membres de Proactiva Open Arms, que van donar el seu testimoni sobre la feina que fan amb els refugiats i també de la Federació Catalana de Voluntariat Social, que van oferir el seu suport a les 14 entitats locals participants a la festa. L'acte de reconeixement al voluntariat de Terrassa pretén motivar la ciutadania a dedicar una part del seu temps per ajudar els col·lectius més vulnerables de la ciutat. En aquest inici d'any, molts es pregunten què podem esperar del 2017. Doncs aquesta pregunta l'ha intentat respondre el politòleg Oriol Bartomeus en una conferència que ha fet a l'Ateneu Terrasen i que ha organitzat la Plataforma per la Renovació Democràtica. Oriol Bartomeus és llicenciat en Ciències Polítiques per la Universitat Autònoma de Barcelona, on exerceix de professor de política espanyola. S'ha format com a investigador a l'Institut de Ciències Polítiques i Socials. El politòleg col·labora també en diversos mitjans de comunicació. Fins que En esports, avui hem de parlar d'hoquei sala. El Club Egara desbanca el Club Tenis Les Fonts com a campió de Catalunya d'hoquei sala. Ho ha fet, a més, en una final disputada diumenge al Palau Bonaire, que es va decidir als shootouts. Feia 27 anys que l'Egara no aconseguia aquest títol. El club a s'ha proclamat campió de Catalunya d'Oquí Sala després de derrotar el vigent campió Club Tenis Les Fonts a la final disputada al Pla del Bonaire. El títol s'ha decidit als xot-outs per 2 a 1 després d'acabar el partit amb empat a 4 gols ha estat una final amb dues parts ben diferenciades. El club tenis les fonts, format un cop més per jugadors procedents en la seva gran majoria d'equips agarencs, ha dut l'iniciativa i el descans marxava amb avantatge. L'exjugador de l'Atlètic, Iñaki Freixa, que ja fa dues temporades que es va retirar de l'hoquei inactiu, ha fet l'únic gol de la primera meitat al quart d'hora de joc. Els verds han fet el 0-2 a la represa en una gran acció personal de Javi García. Un minut més tard, però, la gara retallava distàncies quan Jordi Farrés aprofitava un refús de Perard, que actuava de porter en aquest partit. El club tenia les fonts, però volia revalidar el títol i dues dianes consecutives de freixa situaven lo a 4. Quedaven 10 minuts i els anfitrions no s'han ensorrat. Han aconseguit empatar només 5 minuts amb gols de Xavi Aguilar, Quim Broto i Lluís Mercader. La final s'ha hagut de decidir els shutouts. La gara ha estat més efectiu amb gols de Jordi Ferrés i Nico Quinan. El ratllat Ramon Romeu, que en aquest campionat defensava la samarreta del club de Niles Fons, ha fallat en el llançament definitiu. 4-1 quedaven 13 minuts, era molt temps, he demanat temps mort. Uh, els he demanat que dues coses. Primera, que pensessin que eh, eh 13 minuts de sala és molt temps. I segona, que havíem de començar a jugar eh, havíem de començar a jugar. És a dir, estàvem molt tímids, ens havíem de treure una mica la sang de les orelles i havíem de començar a jugar. Si teníem paciència i si començàvem a jugar, jo crec que hi havia opcions i al final ha sigut així. Quan vas 4-1 en sala, culti... a més ara es fan pocs gols, doncs ho bueno, hem vist relativament a prop, però bueno, tots no teníem molt clar que que fins que no pit al final no està. Sabien que ens apretarien, que es pressionarien, i bueno, ells ja han sabut fer bé, ens ja han sabut empatar, jo comptava fer un gol a l'últim minut, sincerament, però bueno, no ha pogut ser. I els xutaus, doncs pues, bueno, va com va. La gara, doncs, es venjava de la final que va perdre l'any passat i tornava a regnar sobre el parquet 27 anys després. La medalla de bronze ha recaigut en l'Atlètic, que ha derrotat 4-1 el júnior. I en la categoria femenina, el júnior de Sant Cugat sí que ha aconseguit retenir el títol de campió de Catalunya de sala. En la final s'ha desfet del club de Porto Terrassa, Rival, amb el qual precisament havia perdut a la fase de grups. El júnior ha mostrat un cop més la seva hegemonia en la modalitat de sala i aquest diumenge ha revalidat el títol català. Ho ha fet després de superar per 2 a 1 el Club Deportiu Terrassa en la final disputada al Pavelló de l'Egara, aconseguint així el seu tercer campionat en els últims 4 anys. La final ha estat molt equilibrada i els dos equips han estat mereixedors de la victòria final. Paz Codina, en un penal córner, ha disposat de la primera gran ocasió per les sancugatenques, però ha estat el conjunt de les pedritxes qui s'ha avançat en el marcador. Al quart d'hora de joc, Clara Pineda encerta des del punt de penal per fer el 0 a 1. El júnior, però, empataria abans del descans també de penal en un gran llançament de la garenca Marta Grau. Als tres minuts de la represa, Stephanie Piris ha posat per davant el seu equip en una gran acció col·lectiva. El Terrassa ha tingut opcions d'empatar, però no ha estat encertat en el penal córner. El júnior, doncs, es treia l'espineta de la fase de grups quan va perdre amb les vermelles en l'única derrota en tot el campionat. Vam perdre el primer partit eh, i a partir d'allà hem enllaçat sis victòries i amb l'objectiu que ens havíem marcat de, de mirar a ser molt competitius, de superar totes les adversitats, s'ha demostrat, ho hem fet, així o sigui que molt contents. El partit molt divertit, molt xulo. Nosaltres l'havíem plantejat, sabíem que el júnior ens tancaria darrere, és un equip que juga molt bé a sala, ha anat de menys a més i realment eh, és un digne guanyador. Els fan guanyat, han jugat superbé i nosaltres hem tingut inclús les últimes oportunitats amb dos penaltis, però bueno, res a retreure. El Club Egar ha completat el podi després de superar l'Atlètic als shootouts. I en l'hoquei sobre patins, a l'hoquei lliga femenina, segona derrota consecutiva per l'esfèric que dissabte va perdre per un contundent 4-0 a la pista del Vilanova. Tot i que les del Garraf estan per darrere a la classificació i lluiten per no entrar en llocs de descens, van ser molt més intenses en el seu joc que no pas les agarenques. De fet, les locals van encarrilar el partit en el primer temps quan van aconseguir 3 dels seus 4 gols, mitjançant Helena de Cibat, Vinyet Flix i Maria Figuerola. Aquesta última jugadora s'encarregaria de fer el definitiu 4-0 al minut de la represa fèriques es manté sisè eh, amb 16 punts, però encara no té garantida la seva classificació per la Copa de la Reina quan falta només una jornada per acabar la primera volta. Dissabte, les agarenques reben la visita del segon, el Voltregà. Ens ha faltat molta intensitat, eh, ganes d'anar a buscar una mica més la bola i les falles que hem fet doncs, eh, ens han perjudicat moltes de bon principi. I encara seguim repassant resultats d'aquest cap de setmana que ha arrencat la segona volta a la segona catalana de futbol, amb resultats gens positius per als equips agarencs. El San Lorenzo va perdre 1-0 amb el Molletense, mentre que el derbi comarcal entre el Terrassa Futbol Club 1906 i el Matà de Pere va acabar en taules, un resultat que no ajuda a les aspiracions de tots dos equips qualsevol podia haver guanyat, però ni el Terrassa ni el Mata de Pere van estar molt encertats de cara a porteria. Els de Quique Castro es van avançar els 20 minuts amb un gol de Villegas. En el segon temps, el Mata de Pere va buscar l'empat i a 12 minuts. Per al final, Albert Aunós rescataria un punt per al seu equip. Aquest empat manté els agarencs a la zona perillosa de la classificació. El Mata de Pere, per la seva banda, s'allunya de, de les posicions capdavanteres i cal fins a la vuitena posició. 4 menys té el San Lorenzo, que és 13. I acabarem amb els esports amb una notícia que hem sabut aquesta mateixa tarda. El Terrassa ha fet oficial la incorporació del davanter mallorquí Eder González, de 20 anys. Eder, que arriba en qualitat de cedit, ha jugat aquesta temporada a la Unió Esportiva Cornellà de la segona divisió B. El Mallorca i el Terrassa han arribat a un acord de sessió fins a final de temporada. Més de 40 concerts conformen la programació de la temporada de música del Conservatori. És una programació variada i àmplia que arrencarà aquest dissabte amb la pianista Esperanza Martín i que s'allargarà fins al 25 de juny. Aquest dissabte arrenca la segona part de la programació de la temporada de música del Conservatori amb 43 concerts de música per a tot tipus de públic, amb cantants solistes, grups de cambra, cant coral, òpera, liet, música barroca, contemporània o gospel. Aquest dissabte es podrà veure Luces i sombres amb la pianista Esperanza Martín, un contrast sonor de compositors que van agafar la pintura com a punt de partida del procés creatiu. En la presentació a l'Ajuntament aquest dilluns, el regidor ha destacat la varietat de propostes en un equipament obert i de qualitat com és l'auditori. Un cop més hem treballat per dissenyar una programació àmplia, variada i de qualitat. I com sempre fem, apostant pel talent local i els artistes i conjunts de casa nostra. Pensem fermament, creiem que tothom pot trobar el seu espai en aquesta programació, la seva proposta musical a la ciutat i la seva, i ho hem posat entre cometes, localitat musical a l'auditori a l'acte hi han participat les entitats que participen en la programació com l'Orquestra Terrassa 48, l'Escola Municipal de Música, alumnes i professors del Conservatori, Amics de l'Òpera i la Sarsuela, Terrassa Ciutat Coral i com estren Amics de les Arts des de les Joventuts Musicals de Catalunya, que han destacat alguna de les seves col·laboracions. El món coral terrassenc és molt, cada vegada és més ampli, tant en quantitat com en qualitat i en varietat i això és el que intentem des de Terrassa Ciutat Coral en què havia en aquest cicle. Podrem veure la música que es feia a l'època del modernisme eh, escrita per guitarra, ja que sentirem unes peces que estan recollides en un manuscrit. La voluntat eh, expressa i, i, i que volem doncs, des de joventuts musicals aquí a Terrassa doncs, és home, fer arribar al màxim eh, en el joc i en els estudiants de, de música i per tant doncs, estudiants del Conservatori, de SEM, etc. i d'altres escoles de música entre els espectacles que es poden veure fins al 25 de juny hi ha la participació del Cor de Música de Viena, la commemoració del 250 aniversari de la mort de Telemann, el conegut compositor del barroc alemany, o el Concert Planet Earth, un audiovisual del Conservatori per commemorar el Dia de la Terra. També hi haurà una orquestra d'Illinois, una actuació de saxos dedicat a compositors russos, o un concert de cançons dels Beatles de càrrec del grup coral Beuzebue. Seguim amb música i concerts. La sala Factoria tanca i deixa pas a un nou model de discoteca anomenada Street Music, que obrirà el 4 de febrer i que apostarà per la música dels 80 i dels 90. L'ànima de Factoria, però, es mantindrà en la programació de concerts. La nova sala de la Rasa, The Street Music, que obrirà el dia 4, mantindrà la mateixa línia en la programació musical del que havia estat fins ara la coneguda Factoria d'Arts. L'antic propietari, Joan Pérez, tot i que deixa la gestió de la discoteca, es manté com a encarregat de la programació musical en viu, fins ara un programa de referència a la ciutat. Durant molts anys doncs, hem estat una sala de referència, tant amb la factoria antiga com en aquesta, però bueno, hem, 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 hem marcat d'un parell de generacions. I la generació que puja ara doncs, no l'hem sapigut, eh, no l sapigut agafar, és així, és de clar. Vull dir que el públic de Terrassa que es quedi molt tranquil amb el tema de la música en viu que segueixo programant la música en viu del Factoria, o de la o de Street Music, però de la sala en tot cas, i que la línia fins i tot serà millor, perquè fins ara, també amb tots els problemes econòmics, de gestionar la discoteca, gestionar personal, gestionar totes les despeses, de dir, bueno, ja, com ens ho fem, què paguem, què no paguem, et resta una mica doncs, la part creativa a l'hora de programar. El Factoria d'Arts es va declarar en concurs de creditors per un deute de mig milió d'euros. L'emprenedor, Quique Torrijos, reobrirà el local en una nova línia de discoteca, però amb el mateix estil en la programació de concerts en directe. D'aquesta manera, el Factoria posa punt i final a 22 anys de trajectòria, una sala per on hi han passat importants bandes i grups de música locals i estrangers. Des dels anys 90 al carrer Bruco, durant el canvi de segle local de la rasa, el Factoria reobrirà les seves portes amb el nom de T-Street Music. La 43a edició del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre ha arrencat aquest diumenge amb una obra inspirada en les històries de Woody Allen. La companyia Guspira Teatre de Casa de la Selva ha portat a l'escenari de la Sala Crespi Torna -la a tocar Sam, amb diàlegs còmics carregats d'ironia en la línia del reconegut cineasta novayorquès. El certamen del Casal de Sant Pere acull fins al mes d'abril una desena d'obres i dues més fora de concurs. La propera que es podrà veure serà Cupidicia una creació pròpia de la companyia Onze al Teatre de Sant Quirze del Vallès. Serà el 29 de gener. Com sempre, totes les actuacions es fan els diumenges a les 6 de la tarda. Les entrades tenen un preu d'11 euros. Era I el Centre Cultural ret homenatge a una disciplina artística que sovint no ha tingut el reconeixement que es mereix. Al circ, Joan Soler Jové, Raimon Rui Pérez i Josep Guindo han unit material en diversos formats que ens parla de l'evolució històrica del circ. Pintura, aquarela, il·lustració i fotografia són les disciplines artístiques que es poden veure a la mostra homenatge al circ que s'exposa aquests dies al Centre Cultural. Es tracta d'una selecció de les obres de Joan Soler Jové, Ramon Rui Pérez i del terrassenc Josep Guindo, que han unit el seu talent per retre tribut a aquest espectacle ple d'emocions i il·lusions i que parla de la seva evolució al llarg del temps, des de la carpa i l'exhibició d'animals fins al circ contemporani. Soler Jové és el gran cronista gràfic del pallasso Charlie Rival i ha dedicat més de 50 anys a fer aquarel·les i dibuixos de temes circenses. Rui Pérez presenta retrats dels protagonistes el clown tradicional amb perrucanes vermell i vestit de ratlles, però també dels músics, les ballarines i els animals. I finalment Guindo, aficionat a la fotografia des de la seva joventut, va conèixer personalment la ballarina cubana Alicia Alonso i al 2012 va ser el fotògraf oficial dels festivals internacionals de Ballet de l'Havana i Circ Circuba. Arran d'aquestes col·laboracions ha realitzat també fotografies pel Circ Raluí i actualment col·labora amb el Centre Cultural cobrint la temporada estable de circ i dansa. Homenatge al circ que es podrà veure fins al 5 de març. Avui ho deixem aquí, nosaltres tornem demà. Fins llavors, sàpiguen que poden seguir L'actualitat al terrassa digital.cat, també a la ràdio municipal i a les nostres xarxes socials. Bona nit.